Hola, anem a fer una partida amb el Rogue 1000. La idea aquí és deixar que el rival mori intentant robar cartes que no té i no deixar-lo jugar omplint-li la mà de cartes perquè quan robi la carta que fa 11 no la pugui tenir i la perdi. Aquest estil de joc no està pensat per guanyar, vull dir, no és una baralla de cartes pensada per victòries amb un ràtio molt alt. Simplement és per passar-ho bé una estona i disfrutar tocant una mica les pilotes al rival, que tindrà la seva estratègia. Nosaltres venim aquí exclusivament a treure-se-la. Cartes importants en aquesta baralla: Cold Light Oracle per robar, el Shadow Step per tenir més vegades el Cold Light Oracle, el SAP per eliminar minions de la taula quan ella té la mà plena, Preparation per poder llançar Vanish i eliminar minions també de la taula. Què més tenim? I el Gang Up per poder duplicar el Cold Light Oracle. Això ara mateix no ens serveix, 5 de mal ara mateix no ens serveix per res, el SAP potser tampoc. Això m'ho quedo perquè és part de la combo que necessitaré i això per si de cas. Vale, tenim l'oracle, el Bran ara mateix no ens serveix de res, el Bran això, en aquesta baralla està pensat pel final de tot. Però bueno, millor tenir-lo aquí, per si de cas. És que repa, si ens costa sortir al Gang Up, doncs poder treure el màxim profit possible del Cold Light Oracle si tenim ocasió de fer-ho. Penseu que si tirem aquest Cold Light Oracle i després el Shadow Step, el Cold Light Oracle passa a valer un cristall només i al següent torn amb el Bran podem treure quatre cartes. Gang Up, perfecte. El problema és què fem ara. Aquest ha sortit molt abans d'hora, precisament havíem dit que això no faria falta, per sort ens ha tornat a sortir i tenim la moneda. Penseu que a part d'eliminar amenaces que hi hagi a la taula, és important també anar-los traient cartes de les mans. Del contrari, si no ens farem mira nosaltres mateixos o ens limitarà les possibilitats de fer mira al rival. Vale, comencem. Havia dit de fer servir el Bran i després el Cold Light Oracle. Si no tenim un Preparation per poder llançar el Gang Up, no ho farem. És molt important poder copiar el Cold Light Oracle. Vale, ell és un druida de Catum. Vinga, som-hi. Copiem. I ens el matarà, però no us preocupeu perquè ja sortirà. Anem forts. Cap problema. Aquí el tenim. A veure com podem fer això. Tenim 2, 4, 6, 8, 9 cartes a la mà. No sé si em convenç. Exacte. Vinga, som-hi. Vale. Això va fora. I amb això ens traiem de sobre la possibilitat de que ell ens matés fàcilment l'Oracle. Ell ja té 9 cartes a la mà. A partir d'aquí, si tinguem una mica de sort amb el següent Oracle o un altre Gang Up. Perdó, un Shadow Step. Vale, el Shadow Step ja no serveix.
Podem eliminar fàcilment. 8 cartes. Oracle 3 i 3, 2... Vale. Tenim, comptem abans, 2, 4, 6, 8, 9. Vol dir que encara podem fer això. Vale, perfecte. Perfecte. Amb això traurem l'escut. I amb això traurem el minion. Tenim 2, 4, 6, 8, 9 un altre cop. Quan robem ens quedarem amb 10, per tant no podem tirar l'oracle directament, haurem de buscar un invent. Apa, 10 carta. Sí. Vale, 8. I ara què? Apa, adéu. Set cartes. Vale. 2, 4, 6, 8, 10. Per tant, ens entrarà una carta de sobre, si no, de les dues que robi, una la perdré. Però vull fer l'Oracle i el Gangap, són 5, per tant no puc treure de sobre res que costi més de 2. Una opció que tenim és fer això, això i això. I cap a casa. La pregunta és, ens surt a compte pujar un altre cop al Cold Light Oracle? Tenim 2, 4, 6, 2, 9. Per tant, sí. A la següent torn tornen a sortir. A la següent torn estarem amb 10, gastarem una carta, traurem l'Oracle. Ell té 10 a les mans, 9 aquí... Segurament no triaran treure el Catun, però no el té gaire bufat. Si no recordo malament, està per aquí. No, ja no hi és. Bueno. Vale, cap problema. Vale, perfecte, ara veurem una cosa. Si no tira més cartes... Que no pot. Mira. Primer de tot... ens hem de treure una carta de sobre. Que no pot ser aquesta perquè ens fa robar. 4... 5... i 2... Sí, perfecte. Posem aquesta d'aquí, és un taunt. Doncs també tenim un taunt. Tenim ara 2, 4, 6, 8, 9, per tant podem fer això. Ell passa a tenir 8 o tenir-ne 10. Li pugem la carta a la mà, mort. Perquè no té lloc. I ens quedem amb 2, 4, 6, 8, 9. Vale, ja m'està bé. Adéu! Vinga, Catun. Un problema que tenim aquí és la diferència de vida que tenim entre ell i nosaltres. Nosaltres estem a 18, ella està a 32. Per molt que el fem robar, potser que nosaltres també morim. Per això està el Rhino Jackson. Rhino Jackson és estrany amb una baralla amb tantes cartes duplicades, però cap al final, quan és de les últimes cartes que queden, evidentment no tenim per robar duplicats, per tant ens serveix. Bueno, està gastant cartes. Això també és una de les coses que fa la manera en què juguem nosaltres. És que obliguem a gastar cartes. Encara que no vulguin, no se les poden guardar. Bueno, vinga, som-hi, no? 7... 4, 6, 8, 10... Comencem a eliminar.
A veure. Bueno, podem tornar-li la mala merda aquesta que té sobre la taula. No és mala idea. És millor això que no pas deixar que robi una carta ara mateix. I... ja està. Apa, adéu! Aquí està, el Catun. No passa res, no passa res. Bueno, espera, no passa res. Parla molt ràpid. Sí, no passa res. Set cartes. Què hem de fer aquí? A veure. 2, 4, 6, 8, 10. Vale, de moment gastarem aquesta. Vale, no queda res. Uf! Sí que ho tenim fotut. Esperava treure un altre dels oracles d'aquí dins per poder activar el Rhino Jackson, que mateix no funcionarà. Si li torno els minions a la mà, el Catun li torna, perquè és el de l'esquerra i té lloc per ell. Per tant, hauríem de buscar una altra manera de fer-ho. Si és que n'hi ha. Vull intentar robar una carta amb això. Vale, suficient per haver activat el Rhino Jackson. Hem tret l'últim oracle que ens quedava. Per tant... we're gonna be rich! Pa-pa-pa-pam! Ara. I ara amb el que té, ha de jugar. Tres cartes ens queden aquí. Una és un Oracle, l'altra és un agent de l'SI7 i l'altra és l'Arcano Smith. L'Arcano Smith és interessant, més que res perquè és un taunt. I tal com està la cosa... tal com està la cosa ens convé. El problema és que si ara tornem a la mà tots aquests minions, el Catun també torna i torna amb 17 i ens deixarà fet pols si ens ataca ara a la cara i el torna a tirar. Amb una mica de sort ens atacarà el Rhino Jackson. Vaja, no hem tingut sort. A veure què podem fer. 7, ah, catxes. I així. Dos, quatre... I wonder... Bueno, From Lost to the River. Who knows what secrets we have? I'm out of cards. Ja, ja. Que juris. Sembla que no arribem. Oh, potser sí, espera, això és un empat. Sí, senyor. És un empat. Apa. Adéu. Veieu? La idea no és sempre guanyar les partides, sinó fer-les llargues i tenir una cosa diferent a fer a l'habitual. I principalment, el més divertit del món, que és tocar les pilotes.